Nou ventall d'activitats a la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera. Del dimecres 2 al dimecres 30 de novembre de l'any 2016, una nova exposició que porta per nom Especial Biblioteca D.O., és a dir, Especial Biblioteca amb denominació d'origen. Una exposició que ens obre les portes a un munt d'activitats relacionades amb la cultura i el món del vi, que tindran lloc al llarg d'aquest mes de novembre. Tallers de pintura, el dissabte dia 12, tas de vins de Can Estruc, d'aquí Esparreguera, el divendres 25, i un munt més de coses que podreu trobar dins del programa d'activitats de la nostra benvolguda biblioteca.